La Mia sempre volia més. Pensava, si només tingués aquella joguina nova, llavors seria feliç. Però fins i tot amb moltes joguines, sovint se sentia una mica trista per dins. La seva àvia, la Lara, va notar els sospirs silenciosos de la Mia. Una tarda assolellada, la Lara regava el seu petit i vibrant jardí. Mia, la va cridar suaument, vine a veure aquests petits brots. La Mia va venir amb un aspecte desinteressat. Són només plantes, àvia. Sí, va somriure la Lara, però mira com de verds i forts són. No és meravellós veure'ls créixer. Més tard, l'amic de la Mia, en Leo, la va visitar. A en Leo li encantava fer coses amb objectes reciclats. Mira què he fet, Mia, amb taps d'ampolla vells. Va cridar amb alegria, mostrant un spinner de colors. La Mia tenia moltes joguines comprades a la botiga, però el spinner simple i fet a mà d'en Leo semblava contenir més alegria. La Lara els va servir galetes veganes acabades de fer i llet vegetal calenta. Aquest és el millor berenar, va dir en Leo amb un sospir feliç, gràcies, Lara. La Mia els va observar, adonant-se lentament que la seva felicitat provenia de moments simples, no de posseir la majoria de les coses. Aquella nit, la Mia va mirar al voltant de la seva habitació. En comptes de pensar en el que li faltava, va veure el seu llit còmode, el seu llibre preferit i la làmpada càlida al seu costat. Va sentir una petita i càlida sensació al seu cor, un sentiment de gratitud. Fins i tot va agrair a la Lara les delicioses galetes, només perquè així ho va sentir. La gratitud realment multiplica la felicitat sentida i apreciar el que ja existeix aporta més alegria que perseguir sempre alguna cosa nova. Subscriu-te a Catalanrepo, posa m'agrada i comenta per a més contingut inspirador.